El nostre espectacle està basat en una història que hem creat sobre que ve una barranca, ens pilla en conill, un poc de sorpresa, i clar, és per la nit i ens pilla en la roba interior. Hem començat a eixir al carrer, a llevar el fang en la roba interior, en els calçons i espardenyes, la camisola que teníem, i d'ahir hem contant un poc l'evolució de la indumentària, la roba de faena, una vegada trobem ja les coses per a poder netejar bé, i una vegada ja està tot arreglat un poc, hem passat ja a la indumentària més festivolúdica i també religiosa al final. El que han fet ha sigut reunir-se en la placeta del Bollo, on s'han cantat unes salvades al veïnat de Vallporta, i d'ahir en Cercavila hem anat pel carrer 1 de Maig, pel centre, pel cor de Vallporta, fins al casino, on ahir s'ha tocat una peça de dolçaina, s'han cantat unes salvades al poble i la Moixeranga ha fet una torre. I després ja se n'han vingut a la plaça Cervantes, on tots els grups que estan involucrats en el projecte han participat en l'espectacle. Per a nosaltres és molt important tindre actuacions o projectes com este perquè d'alguna manera ens obliga a reprendre l'activitat social, cultural i tradicional del poble, que és molt important per a fer xarxa, per a fer comunitat i per a establir una certa normalitat després de tota la tragèdia de la Dana. És veritat que nosaltres, des de que tinguem les primeres necessitats cobertes i tinguem el local d'assaig, ja començarem a reprendre l'activitat, però òbviament un projecte com este ens fa ajuntar-nos, ens fa trobar-nos també amb associacions d'altres pobles que han patit el mateix que nosaltres, i la veritat és que és una alegria i un goig veure altra vegada les places plenes de gent i de música. Pense que és molt important perquè la cosa està molt decaiguda i en aquestes coses sempre entre la gent que s'activa perquè té que fer alguna cosa i la gent que té que vindre a veure-nos, pareix que això va agarrant una miqueta de forma. I gràcies a això, les col·laboracions de tota la gent, en aquest cas, el cas d'avui, la Fundació Horta Sud i a la Casa de València de Barcelona. L'ajuda de la Fundació Horta Sud ens aporta molt de recolzament a l'hora de recuperar la nostra indumentària, perquè hi ha gent que va perdre a la Dana part del seu vestuari. Vulguis o no, aquest tipus d'actuacions i d'activitats ens ajuden a fer comboi, per compartir experiències, a banda de que es junten diversos grups i puguem fer actuacions en conjunt i conèixer a altra gent que també és amant de les nostres arrels. És un acte molt bonic, molt emotiu i que ens transporta molt a la nostra essència. Este tipus d'iniciatives, després d'aquest 29 d'octubre, es permet transmetre i alegrar la gent s'ha anat formant, i jo crec que ha quedat un espectacle molt bonic i la gent, jo crec que el poble ho ha disfrutat.